En primer lugar, el Ayuntamiento de Moncada no tiene ningún sentido que se inste al Gobierno de Cataluña, que estará en pocos días en funciones, que ya lo está ahora mismo, a que presente este recurso de inconstitucionalidad. No entendemos la negativa a este asunto, a no ser que ustedes apuesten claramente por acumular cargos y sueldos públicos y por tener pensiones de lujo, algo que desde el PP queremos evitar y regular. Ustedes han volgut solucionar la crisis y lo han fet por la part de la despesa, reduir despesa. Han anat cap a la part més dèbil de la societat, que són aquells que no tenen altres recursos que els del seu treball, si és que tenen treball. En canvi, la gent que té més recursos, aquests no s'han vist tan afectats. Inveix competències del nostre govern. Per tant, crec que per això el govern, a través de la comissió bilateral, ja ha començat negociacions també per defensar el que al fi i al cap és nostre, no? Els drets que com a nació també tenim i com a govern doncs hem de defensar. Nosaltres considerem que l'afectació en els treballadors del sector públic de les mesures que vostès han pres amb el decret del novembre de l'any 2011, amb els decrets de l'any 2012 i amb la previsió de pressupostos que aquest dematí, que aquesta tarda ha sortit ja a premsa, doncs, evidentment els estan tirant 30 anys enrere amb drets.